lloguer i ara té els seus nens. Exacte. Després arriba la problemàtica, que és on anem a parar amb la denúncia. Sí, el problema està en que, com només es pot fer als Estats Units i a la Índia, i no a tots els Estats Units, a Los Angeles és l'únic lloc, a Califòrnia és l'únic lloc on està permès, doncs tenim el problema que quan algú s'adreça al consolat espanyol allà per inscriure els seus fills, perquè no hem de perdre que quan un fa un ventre de lloguer, la mare posa l'òvul. Clar, però vostès... Però l'esperma continua sent del pare. Clar, però... Sí. No, això està clar. Amb la qual no li accepten igualment l'excreció, perquè segons la llei espanyola no està permès que cap mare faci la renúncia de la pàtria potestat del seu fill a favor de ningú. L'únic que pot agafar aquesta renúncia és l'Estat. I amb la qual cosa, les famílies, les parelles de gais o els pares solters, quan arriben aquí i veuen que no poden registrar el seu fill al registre civil, que és una de les coses primordials, absolutes, no?, per tenir un document... És que no és que puguin arribar moltes vegades ni arriben. Si arriben, arriben en la mare. Tenen que suportar la persona que han pagat per fer el ventre de lloguer té que venir amb el seu fill. I vostè per què creu que passa això a dia d'avui? Passa això perquè n'hi ha un buit legal. De fet, al gener d'aquest any, el que és la Direcció General de Registres i de Notariat, que depèn del Departament de Justícia, li va donar la volta. És a dir, va suspendre una sentència que va dictaminar el registre de l'ambaixada perquè no ho trobava correcte, per el que dèiem, que aquí la llei no permet que una mare doni la cessió de la pàtria potestat a cap altra persona, i la va canviar dient que era discriminació de sexe. Perquè si vers això és veritat, també és veritat que a Espanya els matrimonis entre persones del mateix sexe sí que estan legals, sí que són legals. Per tant, el que no podem dir és que per molt que aquella mare doni la seva pàtria potestat a l'altra persona, estem parlant de parelles que estan casats i que el pare és un d'ells. Per tant, l'únic que fa l'altre és adoptar. Però després ens trobem casos com a València fa uns mesos, bueno, ja fa 6 mesos, que el jutge va ser al final amonestat perquè no li volia donar la custòdia a una de les dues mares perquè era lesbiana. Simplement pel mero fet que era lesbiana, quan ja estava en vigor la llei del matrimoni homosexual. Però vostès a dia d'avui, tot i que ja es poden casar i absolutament hi ha hagut una normalització i un gran avanç, encara segueixen patint aquestes conseqüències de la discriminació? Més que mai. Més que mai? Més que mai. Per què? Perquè ara s'han encoberta. Perquè com ara la llei empara, però quan el col·lectiu continua sense voler sortir, donar la cara ni fer les denúncies pertinents, l'altre dia va sortir una estadística... És un col·lectiu que surt quan li dona la gana, perquè el diumenge va sortir tot el col·lectiu a la ciutat de Barcelona... Nosaltres no estem d'acord, tal com es va fer. Vam fer un manifest amb el qual ho dèiem directament, que no estaven d'acord. El dia del treballador no surten fent un carnestoltes. Per això tenim carnestoltes. Demostrem, com a col·lectiu, el dia de carnestoltes, que som els millors muntant una festa. Però aquell dia tenim que sortir reivindicant. Com surt tothom, perquè si no, on està la normalitat? O sigui, amb la qual cosa, part de la problemàtica, pel que puc entendre jo... S'ha comercialitzat envers els mitjans, perdoneu, però no tinc pals a la llengua, molta culpa la tenen els mitjans de comunicació, que fins ara els ha interessat i han venut al col·lectiu gai, lèsbic, bisexual i transexual, concretament, com un circ de 3 pistes. Com un circ? De 3 pistes. Ha sigut un gran show, la majoria. No, però, o sigui... La majoria. No, però la informació que es dona des dels mitjans de comunicació és que si vostès, el col·lectiu, fa una festa i es tallen o recorren diferents carrers de la ciutat de Barcelona, les imatges ho mostren. Sí. O sigui, clar, no és el circ que es fa als periodistes des de la televisió, sinó són vostès. Clar, si vostès apareixen tal i com... No, vostès no, perquè no hi eren tot el col·lectiu. Jo represento un partit que ha tingut vots en les anteriors eleccions, com a Libertades Civiles, hem tingut votants, ens van presentar les generals, i nosaltres no van ser-hi, per tant, no tots. Però, en canvi, els mitjans tornen a ficar a tothom dintre del mateix sac. Clar, és que, escolti'm, si hem d'anar separant un col·lectiu d'un altre, clar, n'hi ha 40. No, això ho entenem, però si no és qüestió de separar col·lectius, és qüestió de que quan es diran en els col·lectius, per exemple, a les reunions,
el col·lectiu gay-lèsbic és el que més ha proporcionat, més ha ajudat amb el tema del VIH, a que això surti a la llum, de que es trobi solucions, i en canvi l'únic que quan es parla del col·lectiu i del VIH es parla de malalts. No es parlen de les conferències que fan els doctors i que molta gent està donant el seu cos a la ciència gratuïtament i que molta gent del col·lectiu fa per trobar vacunes. D'això no es parla. De la part positiva no es parla del circ. I això qui ho determina com a periodista és que soc. Vostè és periodista? Sí. És a dir, qui ho determina és la redacció del mitjà. És a dir, no tots els mitjans donen l'opció que està donant aquest de fer una denúncia. N'hi ha mitjans seriosos que sí, però n'hi ha d'altres que no. I com n'hi ha mitjans seriosos, ens trobem que a l'hora de l'adopció ens trobem en justícia, en jutges, que no és que siguin homòfags, és que són directament homòfags, masclistes...